Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per l'inici d'aquest cicle de conferències Microestats Europeus, Cooperació i Diplomàcia, que és un cicle que organitzem des de l'Institut, bàsicament des de la delegació de Perpinyà, junt amb l'Institut d'Estudis Polítics d'Estrasburg, associat amb la xarxa europea TEIN, que és Transfrontier Euroinstitute Network, creat el 2010 i que regrupa 12 socis europeus de 9 regions frontereres, una de les quals és la nostra, en França, naturalment, i la Universitat de Perpinyà. Deixin-me dir que avui potser no és el dia més adient per una temàtica de tanta ensunya, tan important. Potser com que el tema és de microestats, tenim una microaudiència, però ja saben que allò que diem, que en el pot petit hi ha la bona confitura, i la temàtica és prou important com perquè altres aspectes que ens estan encerclant avui, com sentim el soroll de l'helicòpter contínuament, doncs no pas que passin a segon terme, però que doncs, no, això no obsta perquè puguem fer aquesta activitat. Els microestats d'Europa són un fenomen interessant, constitueixen una singularitat a Europa per les seves relacions que tenen amb un o més estats veïns i, a més, segurament perquè tenen una història molt llarga que, en alguns casos, doncs, es remunta no ja a l'edat mitjana, sinó més enllà. No tots aquests estats estan integrats a la Unió Europea, és el cas de Malta i Luxemburg, els altres no, però s'hi integren de manera indirecta i formen part de l'espai europeu. De maneres molt diverses, estan associats a un estat veí que sí que ho està i a través d'acords bilaterals. De fet, d'aquesta manera estan, encara que puguem dir de segones, integrats a l'ampli conjunt de lliure circulació que els envolta. Les seves fronteres estan obertes, fins i tot si s'hi efectuen controls aleatoris. Estic pensant, el que tinc més al cap naturalment és el cas d'Andorra, però passa també amb els altres. La petitesa d'aquests estats no tradueix la seva vulnerabilitat en el sistema internacional. A través de la seva diplomàcia poden anar més enllà d'aquesta mida, que d'altra banda la mida no és una mesura adequada de la importància dels estats i del paper que juguen, que han jugat, que juguen i que jugaran en el futur. Aquest cicle que comença avui vol donar resposta per part de cada un dels intervinents que parlarà d'un d'aquests microestats a diferents preguntes. Per exemple, com s'articula l'existència dels microestats amb la necessària cooperació amb els seus grans estats veïns? Quin o quins papers juguen aquests microestats en l'escenari europeu i quins estan preparats a jugar? Sovint aquests microestats són laboratoris d'interculturalitat, de governança. Quina és la seva estratègia per salvaguardar la seva identitat, cultura, integritat? Com desenvolupen la seva diplomàcia? Aquestes 7 conferències, de les quals avui en tindrem 2, tindran lloc, a part d'avui, el dia 18 de gener, conferències sobre Luxemburg, Malta i Mònaco, i el 22 de febrer sobre Liechtenstein. No puc deixar de dir que una cosa són els microestats, l'altra cosa són els mesoestats en els quals Catalunya espera algun dia, ja veurem què passa avui, poder-ne formar part. Tot i així, doncs, em plau donar la benvinguda als dos ponents d'avui, per un cantó el senyor Josep de Llarès, que és president de la Comissió Nacional Andorrana per l'UNESCO, que ens parlarà de Andorra, diplomàcia i cooperació, i després el senyor Miquel Chiaruzzi, que és professor de la Universitat de Bologna i director del Centre de Recerca de Relacions Internacionals de la Universitat de San Marino, que ens parlarà de diplomàcia i integració, ja ho dic bé, diplomàcia i integració europea, el cas de San Marino. Abans, com que no sabem tots si haurem de sortir cuita corrents, deixeu-me fer un petit obsequi als dos ponents, que explicaré ràpidament què és. És
una reproducció amb un suport, tenen l'explicació aquí, amb un suport de vidre, que pot ser un cendrer, un posaclaus, un posa llapis, el que vulgueu, d'una escultura de Llimona que tenim a l'Institut. I ens ha semblat que doncs, podrien començar aquesta activitat rebent aquest missatge. Qui ho explicarà amb més detall, tant el que farem avui com per què encetem aquest cicle de conferències, és la nostra delegada a la seu, a la delegació de Perpinyà, que és Martina Camiada, qui demano que, si vols, dir-nos alguna cosa. Sembla que un Michele... Sí, volevo regalare questo all'istituto, grazie tanto. Una medaglia della nostra università e ringraziare dell'invito. Grazie. Molto bonica. Perfetto. Bé. Endavant. Doncs bona tarda a tots, moltes gràcies de ser aquí, present avui, en un període tan històric com a Catalunya. Nosaltres venim de Catalunya Nord i doncs, bé, doncs, estem contents de ser aquí, de no haver anul·lat les conferències. I sobretot, moltes gràcies també als conferenciants d'haver acceptat de venir, malgrat doncs, els esdeveniments que hi tenim. Bé, jo el que voldria és començar a parlar-vos dels diferents conferenciants, els dos conferenciants, dir-vos que aquest cicle de conferències sobre els microestats, evidentment, té connotació amb el que està passant a Catalunya, evidentment, com ho podeu suposar. És parlar, llavors, una de les primeres doncs, definicions, parlem de microestat, de petits estats, és un debat que tenim entre nosaltres, el Josep Daieres i el Michele preferien que parléssim de petits estats, i d'altra banda també el concepte de microestat continua sent vigent. Bé, no tothom està d'acord amb aquestes definicions de petits i microestats. A nivell de la UNESCO doncs, es defineix per la dimensió, d'altres ho defineixen per la població. Bé, no hi ha encara unes definicions ben certes. Això, d'una banda, és una cosa. La meva col·lega Birte Wassenberg, que doncs, el mes de gener vindrà, ella tractarà d'aquests conceptes de petits microestats i el rol que juguen els petits o microestats en el si del Consell d'Europa, que és molt important. Aquest final de cicle de conferències s'acabarà el mes d'abril, de fet, amb una taula redona al Consell d'Europa, a Estrasburg, doncs on hi haurà tots els ambaixadors per tractar justament dels petits i microestats dins Europa. Quin rol poden jugar, quin rol juguen i què podria ser l'Europa dels petits estats, per exemple. O de les petites nacions, ja això és tot un debat ara que serà. Nosaltres el que volíem també dins aquest cicle de conferència, us ho dic per endavant, és també presentar un projecte europeu sobre petits estats a nivell doncs, del món, que hi ha un projecte europeu. Això sabem que a Europa els interessa moltíssim de treballar sobre doncs, que hi hagi tot un equip que treballa sobre doncs, els petits i microestats al món. Què passa actualment? Quants petits i microestats hi ha? Què fan? Quin paper juguen? Quina incidència poden tenir sobre l'Europa d'avui, per exemple? Sobre el món, també? I doncs mirar tot això. Doncs un dels objectius de la nostra cicle de conferència és fer-nos conèixer per poder presentar un projecte europeu. Doncs se suposa que es farà a nivell doncs, de LIEC també, si tot va bé, i anirem d'aquí endavant. Doncs ara us presentaré en Josep Daieres, que ens coneixem des de fa molts anys amb el Josep, perquè doncs,
temps remots vaig treballar a Andorra, vaig viure a Andorra, em vaig casar a Andorra i doncs ens vam conèixer a Andorra. Però no ens vam conèixer treballant junts, ens vam conèixer perquè tenia un editorial a Andorra i va durant molts anys editar doncs, poemes del Josep d'Aieres, que és doncs, un poeta, un escriptor, i també va ser professor, ara jubilat, professor de francès i d'art plàstiques al Liceu Comte de Foix, doncs, durant molts anys, fins a la seva jubilació. Des de 2007 ha començat a escriure novel·les i com que Andorra és entre França i Catalunya, les dues novel·les he pogut observar i constatar, Josep, que l'una es diu Frontera endins i l'altra es diu Manela, Manela, Frontera endessà. És la mateixa. És la traducció en francès. Molt bé. Doncs estem a la frontera. Com bé ho enteneu, i nosaltres també, dins tots els microestats i petits estats, estem a nivell de frontera. Paral·lelament, és un home polític que porta una experiència molt rica i molt llarga dins la política andorrana. Des de 1982 es va dedicar, doncs va ser dedicar a la política, des de conseller del Comú d'Encamp, després va ser cònsol menor de la mateixa parròquia, és la parròquia on viu, on ha nascut, on en tot cas encara viu, fins a esdevenir síndic general, és a dir, cap del Parlament andorrà, després del referèndum de 1993. Va ser també ministre d'Educació, Cultura i Joventut, va jugar un paper molt important en aquest moment, entre 1991 i 1993, el 1993 sent el moment on doncs, Andorra es va redactar les diferents lleis, marcs de l'estat de dret que va esdevenir Andorra a partir de 1993, i va ser president també del Consell General, síndic, doncs, del 1994 al 1997, i conseller general un altre cop de 2005 a 2009. Finalment, va ser ambaixador i representant permanent per el Consell d'Europa quan Andorra va gaudir de la presidència del Consell d'Europa. Doncs també és un moment molt important per Andorra. Finalment, actualment, i bé, com ho ha dit el nostre president, és president de la Comissió Nacional Andorrana per la UNESCO. Doncs i encara té coses a fer i ho esperem així. L'Antoni, per acabar, diria que l'Antoni Fiteiro-Sei, que tothom coneix a Andorra, que ha escrit el manual Digest el 1748 de les Valls d'Andorra, i més precisament en les seves màximes cristianes, de verdadera política i solida prudència, les més útils per la conservació de l'estat de les Valls d'Andorra, definia el polític andorrà com un home íntegre, discret i experimentat. I vull acabar dient que en Josep d'Aieres n'és un. Gràcies. Doncs moltes gràcies, Martina. Abans de començar, demano excuses per si m'enganxo una mica, perquè la veritat no he tingut gaire el cap amb aquest tema aquests últims temps, sinó que el procés que s'està vivint aquí i que ens toca de molt a prop, cada vegada que hi ha hagut problemes entre Espanya i Catalunya, nosaltres n'hem pagat els plats trencats. És a dir, que cada vegada Andorra ha estat a punt de desaparèixer durant les guerres carlistes. Clar, és un tema que ens interessa molt i doncs, demano excuses d'entrada, intentaré ser seguir el màxim possible el fil de la ponència que finalment vam acordar amb la Martina, Andorra, diplomàcia i cooperació, perquè em proposava alguna cosa en el tom del microestat d'Andorra i efectivament el terme microestat em posa la pell de gallina. En tot cas, diguem que Andorra és un estat. Es pot dir que és un estat petit, amb territori, petit, amb població, gran amb història,
I si comencem, i això també ho vaig discutir amb la Birta, si comencem a catalogar els estats, els grans, els petits, ja sabem com som. Sempre hi ha alguna cosa al darrere, i com que no m'agrada tenir sorpreses, doncs val més evitar-ho d'entrada. De moment som estat. Bé, dit això, doncs Andorra, diplomàcia i cooperació, si em vols posar el... És igual, m'ha dit que ho faria ella. De fet, era per donar el pla del que pretenc seguir. Passa la pròxima. Posa el diaporama. Clar, que jo això no ho faig. El tema és que no ho veig. Potser si no ho veig. El que he plantejat és, doncs, a partir del moment del reconeixement d'Andorra, l'any 1993, quins han estat els primers passos, o quins van ser els primers passos que es va fer des de la diplomàcia andorrana, des de l'estat andorrà, quina és la situació actual, plantejar després a nivell dels serveis, com es van estructurar els serveis diplomàtics d'Andorra, i el rest especial, com s'ha fet pràcticament a tot arreu, quines han estat les prioritats, després el segon bloc, en tot cas, el tema de cooperació, seguint el mateix esquema, prioritats i accions, i plantejar quins són els recursos per saber exactament de què parlem, i tocar de peus a terra, per arribar a total, després d'això, a demanar-se si realment val la pena i si té sentit. Per respondre a la pregunta aquesta donaré dos exemples viscuts a Andorra, dins de les relacions diplomàtiques andorranes, i intentaré treure'n una conclusió. Dit això, doncs, el reconeixement internacional d'Andorra és, jo diria, el 28 de juliol del 1993, amb el reconeixement, amb l'entrada a Nacions Unides, com a estat número 184. Això no vol dir que Andorra comença llavors. Andorra té una història, com a mínim, si ho situem a dins del terreny de la història, doncs des del 1278, al moment de la signatura dels pareatges entre el comte de Foix i el bisbe d'Urgell. 1993, l'any que ve, celebrarem 25 anys, doncs, d'aquest reconeixement internacional. No va caure del cel, de fet, corresponia a un somni andorrà que venia de lluny. Hi va haver un primer intent l'any 1925 d'entrar a la Societat de Nacions, va ser un intent frustrat. Hi va haver un segon intent el 1980 per entrar a l'Organització Mundial de Telecomunicacions. Curiosament, Andorra en aquell moment va tenir els vots suficients, però no hi va entrar per oposició dels dos estats veïns i es va aplicar per primera vegada el reglament de l'Organització Mundial de Telecomunicacions, no es havia aplicat mai, i hi va haver una sèrie de vots, en aquells moments estàvem a la Guerra Freda, una sèrie de vots que venien dels països de l'est que van arribar durant la setmana després del límit, sempre es havien acceptat, en el cas d'Andorra no es van acceptar i doncs ens vam quedar fora. Tanmateix, tot i això, durant la mateixa dècada dels 80, el Consell General, és a dir, el Parlament, va estar més a l'AIPLF, l'Associació Interparlamentària de Parlamentaris de Llengua Francesa, curiosament. També vam estar integrats a l'Interpol, l'any 87, i l'any 90 Andorra va signar amb la Comunitat Europea, a l'època Mercat Comú, un acord duaner
no deixava de ser elements petjades que permetien pensar que tard o d'hora tindríem el reconeixement. Quina és la situació actual? Actualment, 25 anys després de l'entrada de Nacions Unides, Andorra ha adherit, a més de la pròpia organització, a 10 agències especialitzades de Nacions Unides, entre les quals només citaré la UNESCO, la OMS, la OIT o encara la FAO, així com a 13 organismes internacionals més, entre els quals citaré potser els que ens són més pròxims, Consell d'Europa o encara l'OSCE. Així mateix ha establert relacions diplomàtiques amb 137 estats d'arreu del món. Com s'estructuren els serveis diplomàtics? Parlar de serveis diplomàtics sempre se sol fer referència als serveis administratius de l'òrgan executiu, doncs del govern, en definitiva, que és qui té càrrec de les relacions internacionals. Ara bé, insisteixo, no s'ha d'oblidar que hi ha una altra faceta, que és el que s'anomena la diplomàcia parlamentària. Molts d'aquests organismes tenen, en paral·lel a l'organisme governamental, l'organisme assembleari que representa els parlaments. Per exemple, és el cas de l'OSCE, és el cas del Consell d'Europa, i en aquest cas, doncs, amb els petits estats, però no únicament els petits estats, i la situació actual suposo que és il·lustrativa del fet, la diplomàcia governamental ve ajudada molt sovint per la diplomàcia parlamentària, pot ser molt més pròxima de la ciutadania moltes vegades. No parlaré d'aquest punt, però sí que no el vull obviar, tenint en compte que, sobretot pels estats petits, crec que és un element importantíssim. Quan es va muntar l'any 94, s'aprova la Constitució del 93, de fet es havia estat preparant des del 90 govern, tot i que no podíem, però es va estar preparant els serveis, no es va inventar res, es va mirar el que es feia a un costat i a l'altre i es va optar per una direcció de serveis bilaterals i una de multilaterals, que és el que funciona a tot arreu. En el primer cas, o sigui, el que són bilaterals, tothom ho entén, és relacions d'estat a estat. Multilaterals són les relacions a nivell de les organitzacions internacionals. En aquest cas, doncs, és allà on es controla, es té en compte quina és la posició d'Andorra amb el davant, sobretot enfront dels tractats dels que Andorra és part. Hi ha un altre element que potser és interessant de recalcar en aquest aspecte. Tocava obrir el món i obrir ambaixades. Andorra encara, avui, de fet, ambaixades obertes a Andorra n'hi ha dues, la francesa i l'espanyola. Durant una temporada vam tenir, durant 5 o 6 anys, l'ambaixada portuguesa. Amb la crisi se la va menjar, diguem, i tenim les dues ambaixades que es van muntar l'any 94. Per part andorrana a l'exterior, tot i haver signat relacions amb 137 estats, de fet Andorra només té ambaixada oberta a França, de fet a París, a Madrid, a Estrasburg, pel tema del Consell d'Europa, a Nova York, que assumeix Nacions Unides, Estats Units i Canadà, a Lisboa, a Viena, a Ginebra, i té una bateria d'ambaixadors itinerants,
alguns amb seu a una d'aquestes ambaixades, els altres amb seu a Andorra, i es desplacen al país on els hi toca en funció de les qüestions a tractar. També s'utilitzen de manera regular tot el que són les trobades, els fòrums internacionals, sigui l'OSCE, sigui Nacions Unides, sigui el Consell d'Europa, essencialment, per tenir els contactes amb els altres estats. Actualment, data d'aquest mes d'octubre, s'acaba de crear una tercera direcció d'afers europeus que s'encarrega del seguiment de la cooperació d'Andorra amb la Unió Europea. Amb la Unió Europea tenim tres o quatre acords, l'acord monetari, l'acord de cooperació, l'acord duaner, que és el primer que es va signar, el protocol veterinari. I per coordinar, a més, les negociacions que s'estan duent actualment sobre la possibilitat d'un acord d'associació amb l'Unió Europea. Tota aquesta informació no m'estenc més perquè és fàcil de consultar a través de la pàgina web del Ministeri d'Afers Exteriors d'Andorra. Sembla que hi ha per aquí, mireu bé l'adreça. Aquí. Quines han estat les prioritats que hi ha hagut a nivell d'Andorra al moment que accedeix al món internacional? Si comencem per les relacions bilaterals, és evident que les prioritats eren... no han sigut unes al llarg d'aquests 25 anys. Han anat canviant. Les primeres van ser de mirar de trobar un màxim requeriment. I els primers passos ens venien marcats per la pròpia Constitució. La disposició addicional primera del text constitucional ens deia que calia establir el marc de relacions amb els dos estats veïns sobre la base del respecte a la sobirania, independència i integritat territorial d'Andorra. Va ser la prioritat número 1. Un cop adoptada la Constitució el 14 de març del 1993, la primera tasca que va fer el govern va ser d'iniciar converses amb França i Espanya per arribar a tenir un tractat trilateral de reconeixement. Va ser, de fet, junt amb el reconeixement de Nacions Unides, es va fer pràcticament en paral·lel. Van ser els primers elements de reconeixement i l'inici d'establir relacions diplomàtiques i doncs de començar a treure el cap al món. L'any 93 s'adopta la Constitució, l'any 93 s'assigna l'establiment diplomàtic amb tres estats, França, Espanya i Països Baixos. A partir d'aquí, la prioritat del govern era d'anar el més de pressa possible per tenir un reconeixement com més aviat millor per un màxim d'estats. Es va procedir essencialment, jo diria, per cercles que es anaven eixamplant. En un primer temps eren els veïns immediats, després eren els països europeus, però també els països més potents a nivell internacional. I al mateix temps que s'intenta lligar relacions amb Europa, ens hem de situar dins del temps, anys 90, acabament de la Guerra Freda, el bloc de l'est es desmunta, costat dels estats de l'est, molts estaven buscant el mateix que buscava Andorra, un reconeixement bilateral, és a dir que les prioritats nostres a vegades es van barrejar amb les dels altres també. I si mirem l'any 93 tenim 3, si em passes la pròxima, any 94 ja tenim Alemanya, Reino Unit, Portugal,
Xina, la Índia, en Bèlgica. Any 95, no, el 5, ah, no, perdó, 96, exactament, dos anys després. Dos anys després, si veiem com es va pintant, pràcticament tenim tot el continent americà amb el que s'establien relacions diplomàtiques, una part important d'Europa, tret de Bielorússia i de dos estats bàltics, pràcticament hi ha tot. Corea del Sud també és, Japó també és. I si anem al 97, 97 és final de la primera legislatura. Dels 3 de l'any 93 hem passat a 68 estats que han reconegut Andorra durant la primera legislatura. Durant la primera legislatura hi ha un canvi de govern durant la legislatura. Doncs el primer govern després de la Constitució doncs comença l'1 de gener o el 2 o el 3 de gener i cau el 5 o 6 d'octubre del mateix any. S'han iniciat aquests contactes, pràcticament doncs es va continuant, tot i que hi ha una crítica que comença a sortir dins de la societat andorrana, de que es va massa de pressa, que això costa molt car, o pot costar molt car, que no se sap si això s'ha de fer o no, i a les eleccions de l'any 97 doncs el color del Parlament canvia, i hi ha un cop de fre amb tot el que és política exterior molt gran, tot i que s'ha de reconèixer el govern que segueix, de color polític completament diferent, no para tots els contactes que s'havien fet, és a dir, es continua tot el que estava iniciat, però sí que és cert que no es continua, o sigui, no es continua amb la mateixa dinàmica. La societat civil li costa entendre-ho i les coses són com són, s'ha d'acceptar que tothom arriba com ara, quan arriba, i hi ha doncs una parada en aquest sentit. S'haurà d'esperar per tornar a veure un inici de replantejament d'aquest tipus, doncs, i ho veurem després, unes decisions preses a nivell multilateral per tornar a reiniciar aquest procés, no de la mateixa manera, tampoc queden tants estats, si mirem el que queda, doncs queda essencialment el continent africà, una part de les antigues repúbliques soviètiques i l'Orient Mitjà, essencialment, i una part de l'extrem Àsia. L'any 2011, Andorra signa amb la Unió Europea l'acord monetari. L'acord monetari obliga Andorra a tornar a fer, doncs, primer, a modificar el sistema fiscal intern i a plantejar una sortida com l'any 93-94 per dos temes. Perquè hi ha, per un costat, Andorra ha de signar acords d'intercanvi d'informació en matèria fiscal per estar d'acord amb el tractat que acaba de signar amb la Unió Europea, els famosos TIEA, i convenis per evitar la doble imposició, sobretot a partir del moment que Andorra integra un sistema fiscal homologat a nivell europeu, doncs, per no perjudicar en particular la gent que viu, siguin andorrans o no, a Andorra, o andorrans que viuen a l'exterior, intentar signar convenis per evitar la doble imposició. El procediment que se seguirà és molt semblant.
si passem... Aquí, perdó, això és el dos, on estem actualment a nivell de reconeixement diplomàtic. El 2017 el que es veu és que hi ha tota una sèrie de països africans i en particular totes les antigues repúbliques soviètiques i una part de l'Orient Mitjà, pràcticament tot, que ja hi ha establertes relacions diplomàtiques. Venen donades per un altre fet, que és la integració a la francofonia, a l'organització de la francofonia, essencialment. En parlarem després. Sí, les altres passes... No, exacte. Sí, no, no, l'anterior. Aquí. Signatura de TIEAS. Els TIEAS són aquests acords d'intercanvi d'informació. Es comença exactament d'informació en matèria fiscal. Informació en matèria fiscal que ve donada, essencialment, a través de processos judicials, no és automàtic. És a dir, hi ha d'haver una demanda, hi ha tot un entramat per poder demanar fiscalment aquesta informació. Es procedeix de la mateixa manera, primer França i Espanya, són els dos primers països amb els que es signa, i si agafem en aquest cas el continent europeu, que és el que més interessa, perquè és amb el que hi ha molt més interrelació, doncs hi ha França, Espanya, Portugal, Itàlia, Suïssa, Bèlgica, Països Baixos, Alemanya, República Txeca, Noruega, Suècia, Islàndia i Àustria, Malta, Liechtenstein, Mònaco, no hi ha Luxemburg, és l'únic que queda en aquest cas. I si mirem a nivell mundial, aquí se passa el pròxim, de fet, només tenim signats TIEAS amb quatre altres estats, Groenlàndia, Argentina, Austràlia i Corea del Sud. Avui hi ha negociacions en curs, és molt més complex signar un TIA que establir relacions diplomàtiques. Hi ha negociacions amb bastants més estats dels que figuren aquí, però de moment no està signat. Si passem als CDIs, CDIs, de fet, només n'hi han signats amb Espanya, amb els Emirats Àrabs Units, amb França, amb Liechtenstein, amb Luxemburg, amb Malta i amb Portugal. De moment estem així. Si els d'informació són difícils, els CDIs ho són molt més, però a més depenen sobretot de la població que està que pot tenir-ne conseqüències o no. És evident que si mirem la població d'Andorra, les nacionalitats més presents a Andorra són els espanyols, els francesos, els portuguesos, o espanyols, portuguesos i francesos amb aquest ordre. És amb els que primer es va negociar. Si anem al camp de les relacions multilaterals, la primera prioritat que hi va haver en el camp multilateral no podia ser d'altra, la primera va ser l'entrada a Nacions Unides i no era gens evident l'any 93 que Andorra pogués entrar a les Nacions Unides. Ara es pot dir, perquè han passat 25 anys, el govern va fer un cop d'estat perquè es va saltar la llei i va anar a Nacions Unides sense l'aval del Parlament, que va ser posteriori. Altrament, no hi hagués hagut aquesta entrada. No tothom estava d'acord amb què s'hi entrés. I som. Després es va arreglar, però de vegades s'ha de fer el cop de cap. Serveis diplomàtics. En el camp de relacions multilaterals, no, és això, és això. Sí, enrere, aquí. Un cop entrat a Nacions Unides, es va anar al CICR, el CICR és la Creu Roja, de fet, s'explica pel context internacional. En aquell moment doncs, era la guerra a Iugoslàvia. Andorra es tenia d'implicar. De fet, estava participant
a través de la Creu Roja Espanyola i d'altres, i la Creu Roja Andorrana participava, i doncs va ser el primer el que es va dir-hi. El segon va ser l'Eutelsat, que de fet és una empresa francesa que opera amb una trentena de satèl·lits de comunicació. És l'operador més gran d'Europa, opera al tomb d'uns 150 estats europeus, i interessava Andorra com a mínim. Sobre el tema de comunicacions, mirar de tenir el seu espai. La pròxima decisió va ser el Consell d'Europa, l'any 94, i dos anys més tard, el 96, es va entrar a l'Organització per la Seguretat i Cooperació Europea, l'OSCE. Això va ser la primera embranzida, per situar-nos. Després van passar pràcticament dues legislatures d'estand-by, de sobretot no ens moguem, fem l'andorrà, que és una expressió que li agrada molt a la Martina, però per mi aquesta manera de fer l'andorrà no és la bona. Durant aquests anys es va fer molt sovint una política de cadira buida. Andorra formava part de l'organització, però no hi anava. No hi assistia. I aquí sí que la diplomàcia parlamentària va tenir un rol preponderant, obligant, via les preguntes al govern, via resolucions al Parlament, a obligar el govern a anar allà on no anava. I això va durar dues legislatures, fins al moment que va entrar a l'OIF, que va ser el 2004. L'OIF és la transformació d'aquella famosa AIPLF, la que havíem entrat l'any 90, Associació de Parlamentaris de Llengua Francesa, i el 2004 això es transforma en l'Organització de la Francofonia. Hi va haver un debat a Andorra. Nosaltres no parlem francès, no som perquè hi hem de ser, perquè no hi hem de ser, i finalment l'opció que va guanyar és la que va plantejar. Diu, escolteu, el 80, quan ningú en reconeixia, va ser la primera organització que va acceptar una delegació andorrana, valdria la pena de reconèixer aquest fet. Segon punt, que també és prou important. Tenim dos coprínceps, l'un és el bisbe de la Seu, però l'altre és el president de la República Francesa, i en moments de dificultat extrema, generalment s'ha pogut comptar amb el copríncep francès. Llavors es va anar a l'OIF. A l'OIF ens trobem amb tota una sèrie de països amb els quals Andorra no té relacions diplomàtiques, essencialment països d'Àfrica i alguns de les ex-repúbliques soviètiques, raó per la qual hi ha aquesta segona embranzida a nivell bilateral de signar reconeixement diplomàtic amb tota una sèrie d'estats africans. Per mantenir l'equilibri tradicional entre França i Espanya, es va entrar a la CEGIP. La CEGIP és la Secretaria General Iberoamericana, que dona suport a la Conferència Iberoamericana de Caps d'Estat i de Govern dels països iberoamericans, que és tot Sud-amèrica, Espanya, Portugal i Andorra. Doncs Andorra, per mantenir aquest equilibri, va entrar en aquest cas. No va representar, crec que quedava un estat a nivell sud-americà amb el que no teníem relacions diplomàtiques, va ser... doncs es va solventar en aquella ocasió. A nivell consular, Andorra no ha muntat consulats enlloc. Sí que l'ambaixada de París i l'ambaixada de Madrid són els dos països on hi ha més andorrans, fa funcions també de consulat, però segons el tractat trilateral que tenim signat en França i Espanya, hi ha la possibilitat de cedir la part consular a les ambaixades espanyola i francesa, i de moment s'està aplicant mentre Andorra no decideixi fer un desenvolupament consular arreu del món.
un andorrà que es troba en qualsevol estat, que té algun problema, pot acudir indiferentment, és ell que tria, a l'ambaixada francesa o a l'ambaixada espanyola. Perdó, al consulat francès o al consulat espanyol. I està tractat com un nacional d'aquell estat, és a dir, està tractat, si va al consulat espanyol, com si fos un ciutadà espanyol, si va al consulat francès, com si fos un ciutadà francès. Si passem a la cooperació, intento anar una miqueta més ràpid perquè veig que... Pel que fa a la cooperació, recordar que d'entrada la pròpia Constitució andorrana, en el preàmbul, parla de la voluntat de portar a totes les causes comunes de la humanitat la seva col·laboració i el seu esforç, i molt especialment quan es tracti de preservar la integritat de la Terra i de garantir per a les generacions futures un medi de vida adequat. I és a partir d'aquesta primícia que el govern basteix el Pla Rector de Cooperació Andorrana com l'instrument que estableix prioritats, previsions i recursos, recursos pressupostaris, s'entén, així com les prioritats geogràfiques i sectorials a les que s'aplica. Actualment, les prioritats i els objectius generals s'alineen globalment amb els del desenvolupament del mil·lenni. Són 17 els objectius del desenvolupament. Andorra n'ha recollit 3: l'educació, els grups vulnerables, el medi ambient i lluita contra el canvi climàtic, amb una especial atenció al tema de l'aigua. En el camp de l'educació, les finalitats que es consideren dins dels projectes a dotar són l'acabament dels cicles d'ensenyament primari i secundari, l'eliminació de disparitats de gènere i l'educació, el desenvolupament sostenible a la democràcia i als drets humans. És a partir d'aquests elements, després, que s'elaboren les prioritats geogràfiques. Si em passes, donarem aquí, per exemple, hi ha 3 nivells de prioritaris, el nivell 1, nivell 2 i el tercer. Si agafem l'1, hi ha a Àfrica, doncs, Burkina Faso, Camerún, Madagascar, Mali, Moçambic, República Centroafricana i Uganda. Àsia, Camboya, Filipines i Síria, etc. Com es treballa? Es treballa en funció de, o bé, via subvencions o aportació directa del govern via el govern de l'altre estat i una col·laboració, un conveni de col·laboració, o bé, si em passes el pròxim, potser es veu més, no, l'altre, aquí, o bé via programes existents a dins dels organismes internacionals, ja sigui la ONU, sigui el Consell d'Europa, sigui l'OSTE, sigui la Francofonia o la CEGIP. És a dir, si hi ha un programa adequat, especial, doncs Andorra participa directament al programa econòmicament o aportant material humà. L'altra via és per via de ONGs andorranes que treballen sobre projectes concrets. Cada any es fa un apel d'ofertes i si s'adequen als objectius que hi ha definits a dins del pla, doncs es fa en col·laboració entre ONGs i d'Andorra, que generalment treballen amb ONGs in situ. Doncs n'hi ha de tot tipus. Hi ha una prioritat sempre per educació i sanitat, generalment també tocant a l'aigua. És una mostra, això, del 2016, perdó, però de totes formes són documents que es poden trobar via el Ministeri d'Exteriors, són consultables. Efectivament, hi ha un mapa interactiu, si algú està interessat per aquest punt. Si s'entra a la pàgina del Ministeri d'Afers Exteriors a Cooperació, hi ha un mapa interactiu on es veuen tots els llocs del món on s'està fent alguna aportació. I si passem al següent, perquè tot això és molt maco, però anem als recursos.
I llavors toquem de peus a terra. Andorra, 468 quilòmetres quadrats, 80.000 habitants i un pressupost destinat a cooperació que actualment no està arribant al milió d'euros. Amb això, siguem clars, no s'arreglarà el món. I s'ha de tocar de peus a terra. Aquest any, a més, s'ha baixat. Havíem arribat fins a més d'un milió i mig. Aquest any estem al tomb de 850.000 euros. Encara potser no s'hi arriba. Llavors ens podem donar, dir, val la pena. Val la pena fer tants plans i tantes coses i té algun sentit. La veritat, són qüestions que ens podem posar, que més d'un es posa, les quals més d'un a casa nostra contesta negativament. Això és perdre el temps, perdre uns quants... I total, tampoc arreglarem res. Val la pena formar part dels organismes internacionals, encara avui, 25 anys després, aquestes preguntes encara surten. Val la pena formar part d'organismes internacionals els que els nostres parlamentaris se'n van de vacances, els ministres i els funcionaris doncs van a passar una setmaneta de vacances pagades. Quin significat té realment cooperar amb la resta del món si som conscients que la nostra aportació no solventarà res? Jo la meva resposta és sí que val la pena. Sé que la meva posició doncs, no fa unanimitat, tot i que val la pena dir que cada vegada és més, té més adeptes, però les mentalitats a vegades costa de canviar-les. Jo manifesto a favor tant de col·laborar en tasques de cooperació, encara que siguin de manera simbòlica a vegades l'aportació de 4 o 5.000 euros d'un petit país com Andorra, un programa d'un organisme internacional, permet que el programa no es tanqui i que continuï funcionant. I estic parlant de quantitats molt, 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 molt minces. Doncs potser val la pena. Si considero que els criteris emprats pel que fa a prioritats són de fàcil compartir, el sistema que està funcionant jo crec que s'ha de compartir, no es pot fer d'una altra manera, la impressió que tinc és que Andorra no s'acaba de creure a si mateixa que, malgrat la seva petitesa, pot tenir un rol, i jo diria, i l'ha de tenir, si vol ser creïble i si vol ser respectada a nivell internacional. No es tracta d'intentar ser el que no s'és. Es tracta de saber qui som realment, què som, com som, on som i vers on considerem que ha d'anar o va la humanitat, de la que indiscutiblement, per més que siguem petits, en formem part. I si en formem part, hem de mirar de poder orientar també cap on s'ha d'anar. I em demano, dic, i no hi ha... Sempre hi pot haver un moment en què un gran pot necessitar d'algú molt petit. Recorden la faula, el lleó i el ratolí? Del que es tracta, en el cas d'Andorra, és de ser conscient que s'és el ratolí i no el lleó. De no pretendre en cap cas ser el lleó. I això a vegades també ens ha passat. Hi ha de tot a tot arreu. I es necessita tot per fer un món. En el cas de la cooperació, és bo que no reparticipi. Tanmateix, crec, defenso que no ho estem fent bé. Andorra hauria de ser pionera i proposar-se, d'altres ho han fet, arribar
encara que sigui en un laps de temps curt, però el mínim dilatat amb el temps, el famós 0,7% del PIB, situant-se a dins dels 10 estats, actualment només n'hi ha 6, però jo ja dic que arribés a dins dels 10 primers que honoren l'acord al que es va arribar l'any 1980. 1980. Estem al 2017. Només hi ha 6 estats que estan complint aquest requisit. Jo crec que Andorra, i ho he defensat i continuo defensant, crec que Andorra ho podria fer. No estem parlant de quantitats extraordinàries, se'n gasten bastantes més en coses que potser no són tan importants. Doncs crec que Andorra, en aquest cas, seria bo, perquè és una manera d'agafar personalitat real a nivell internacional. Si Luxemburg forma part dels 6 països que són capdavanters, entre Luxemburg i Andorra hi ha pràcticament la mateixa diferència que entre Andorra i San Marino a nivell de territori. Tampoc estem tan lluny. Si ells ho han fet, nosaltres ens sembla que també ho podríem fer. I ara, per acabar, m'he passat molt. Dos exemples. Doncs aniré molt ràpid. Andorra ha tingut la presidència de dues institucions, de la OSCE a través del Fòrum de Seguretat i Cooperació. El Fòrum de Seguretat i Cooperació és un fòrum militar. Andorra i els militars no va junt. Durant la presidència d'Andorra, per primera vegada i a proposta andorrana, es va posar en funcionament la secció 5 del document SALF. El document SALF és sobre armes lleugeres i de petit calibre, que va permetre, gràcies justament a la posta en funcionament d'aquesta secció, que Bielorússia, que s'apliqués a Bielorússia i que es poguessin recollir armes lleugeres i de petit calibre i destrossar-les. Després de Bielorússia van venir dos altres estats, Ucraïna i Montenegro, on s'ha pogut aplicar el mateix. Va ser durant la presidència andorrana. Va ser durant la presidència andorrana també que es va poder arribar a acords sobre certificats d'usuaris finals de MANDAPs, és a dir, de missils antiaeris, Andorra actuant com a honest broker, com a mediador acceptat per tots els estats. Era un acord que estava bloquejat, que es va desbloquejar gràcies a la presidència andorrana. Molt ràpidament, Consell d'Europa. Consell d'Europa, presidència del Comitè de Ministres, doncs del 2012 al 2014. La presidència de l'OSCE va ser el 2003-2004. No, gener 2004, abril 2004, perdó. Presidència del Comitè de Ministres del Consell d'Europa del 2012, del novembre 2012 al maig 2013. Doncs, anant molt ràpid, es va desbloquejar, per exemple, les discussions que hi havia entre Unió Europea i Consell d'Europa perquè la Unió Europea acabés adherint, encara no s'ha fet, al Conveni de Drets Humans del Consell d'Europa. Tots els estats de la Unió Europea han adherit individualment al conveni, l'Unió no ho ha fet. Gràcies a la presidència andorrana, actuant exactament com en el cas anterior, es va poder desbloquejar i es va arribar a un text tècnic, falta la part política, però el text tècnic d'acord entre Consell d'Europa i Unió Europea es va tancar durant la presidència andorrana. Andorra va presentar com a prioritat al Consell d'Europa l'educació, de fer un treball sobre l'educació, els drets humans i la democràcia. El treball es va tirar endavant, passo molt ràpid. El procés que es pretenia seguir era elaborar
un treball previ al que, exactament com el que va ser per l'ensenyament de les llengües el protocol d'ensenyament de llengües del Consell, el marc europeu, em faltava la paraula, el marc europeu per l'ensenyament de llengües. Es va tirar endavant. El 2015 hi van haver primers resultats i acabo de tenir ara, en el moment que estem aquí, s'està elaborant a Praga el fòrum sobre educació on s'estan donant els resultats definitius. En principi, a partir del primer trimestre l'any que ve, segurament es podrà començar ja a nivell de prova pilot una prova per l'ensenyament dels professors a l'ensenyament de drets humans i democràcia, ciutadania democràtica i drets humans com a formació transversal dels propis ensenyants. Serà, no dic a tot Europa, serà mundial com el marc de llengües, uns documents que es posen a disposició de tothom que ho vulgui utilitzar. Això va ser a iniciativa andorrana. I acabo. En tenia més, però no. En el món que està canviant, degut en gran part a l'avenç del desenvolupament de les noves tecnologies, que revolucionen tot el sistema de circulació de la informació, en el món que està cercant nous equilibris, nous agençaments polítics, no sempre pot ser democràtics, que els sistemes de cohesió social han de fer front a problemes fins ara impensables, com és el canvi climàtic i tots els efectes que pot ocasionar, considero que és importantíssim que els estats, per petits que siguin, estiguin en els fòrums mundials, on, en teoria, s'ha de reflexionar sobre solucions viables. De fet, jo diria que s'està fent. No sempre se n'està traient tot el fruit que se'n podria treure. Des del punt de vista històric, estem en un moment decisiu, a l'edat mitjana d'una nova era que ningú avui pot dir com serà. Estem en un moment de replantejament d'unes estructures que s'han anat forjant durant segles i que ara han quedat estretes. Del que es tracta és de treure'ns la carcassa que representen sense perdre massa plomes en l'exercici. I és per això que val la pena ser-hi. Els estats petits, no micro. Però conscients que hi som per aprendre a transformar-nos, jo diria per aprendre a desaparèixer com a estats, per poder reaparèixer diferentment, d'acord amb els nous esquemes, la nova forma que adoptaran els segles a venir i que pocs sabem avui com serà, tot i que podem anar-ho imaginant. Som encara ciutadans consumidors o ja hem passat a ser més consumadors que ciutadans? És el que crec. A l'any 1000, els andorrans van fer front al comte d'Urgell, que volia bastir un castell per sometre'ls. Li van fer front i van desballestar el castell de Bargafolls. Això va permetre als andorrans tenir un senyor intermediari entre ells i el comte. I allí es van guanyar la possibilitat de veure com s'establia tota Europa el feudalisme amb les seves diferents facetes, mentre que a Andorra el feudalisme no va arribar fins un segle més tard. Ja podem dir, havent fet el rodatge, el territori va quedar relligat directament al comte. No hi va haver intermediari. Després el bisbe, sense intermediari. I no es va privatitzar. Va continuar sent bé comú comunal. Avui encara 80% del territori andorrà és comunal. És una de les riqueses que tenim encara. Ja veurem quant de temps durarà. Ara, fer front no és desballestar cap castell, però sí mantenir viu l'esperit de Bargafolls i trobar la manera de veure venir, de deixar fer el rodatge abans que se'ns apliqui, amb tota la cruesa que és d'esperar el nou sistema que es prepara. De fet, com diria la Martina,
El repte que es planteja la diplomàcia andorrana és veure si encara és capaç d'adaptar als nous temps la manera de fer tradicional. És a dir, si és capaç de fer l'andorrà amb el bon sentit de la paraula, que és mirar el que passa abans d'aplicar-ho a casa. Gràcies i sento haver-me passat. Endavant, si vols presentar en Miquel. Eh? Sí. Potser farem un debat després, si hi ha preguntes per contestar. Llavors, per Miquel, que li dono moltes gràcies d'estar aquí. Ja va dir el president, que era director del Centre de Recerca en Relació Internacional de la Universitat de la República de San Marino. És professor també de Relacions Internacionals a la Universitat de Bologna, Itàlia. És membre actiu del Clare Hall College de Cambridge i va ser també professor a la London School of Economic and Political Science de la Universitat de Queensland i de la Universitat de Cambridge. Col·labora amb l'Institut de l'Enciclopèdia Italiana Trecani a Roma i és membre de la Junta Editorial de la revista Revisti di Politica. El seu últim llibre que ha escrit en 2016 és Martin Wright, On Fortune and Irony in Politics, que ha estat editat a New York, Nova York, i fa part actual del cos diplomàtic de Sarajevo com a ambaixador de la República de San Marino. Et cedeixo la paraula a Michele. Gràcies. Voy a hablar en italiano. In italiano. Bene. Scusate se parlerò in italiano, ma ignoro spagnolo e catalano, eppure io sono di San Marino e quindi un po' parlo italiano, quindi parliamo in italiano e ci capiremo. Intanto grazie a questo splendido istituto meraviglioso per ospitare non me, ma questa discussione su un tema che non viene affrontato tutti i giorni in Europa e che però, come dice Martina e il Presidente, è destinato ad aumentare di importanza col numero di piccoli stati che sono già apparsi con la fine della Guerra Fredda e quelli che potrebbero apparire. La clausola diplomatica mia è che quello di cui parlerò sarà solo ciò che pensa il professore, non quello che pensa il governo di San Marino o qualsiasi altra autorità. È importante perché il professore deve non fare l'apologia, ma deve fare esercizio di critica e di riflessione comune. Allora, io ho scelto un tema che è diplomazia e integrazione europea. È il caso, ovviamente, quello di San Marino. Martina o l'Istituto hanno esteso ben sei domande, che sono state citate dal Presidente. E io le ho usate come orientamento per preparare la mia relazione. Ignorando la platea, ho immaginato di dover costruire un discorso legato al tema dell'integrazione europea di San Marino. Avrei delle immagini, ma non c'è bisogno di nulla di particolare, penso, per voi. San Marino è quel punto all'interno della penisola italiana di 61 chilometri quadrati, che però preesiste di 8-9 secoli alla Repubblica Italiana. E questa è una questione importante tutt'oggi. Ora, le sei domande del documento io le ho sintetizzate in tre domande.
e sono le seguenti. Primo, che cos'è l'integrazione europea di San Marino? Secondo, come si sviluppa l'integrazione europea di San Marino? E terzo, che direbbe Norberto Bobbio, un grande filosofo, la domanda delle domande. Perché si svolge, perché è in atto l'integrazione europea di San Marino? Sono domande interessantissime, perché quello Stato non ha bisogno di riconoscimento internazionale, non ha bisogno di affermare la propria sovranità, non ha necessità di questo genere. E allora, anche guardando alla storia di San Marino, questa storia ovviamente lunghissima, si potrebbe liquidare tutto dicendo che l'integrazione europea di San Marino ha le sue radici nella storia comune d'Europa. San Marino attraversa le vicende europee da protagonista perché è in Italia. La diplomazia europea nasce in Italia fra il XV e il XVI secolo, San Marino è parte di quella diplomazia, quindi è il centro dell'Europa. Non fosse altro che c'era il Papa ai confini. Ma dire così è come dire che le radici comuni dell'Europa ci spiegano qualche cosa dell'attualità. Sì, se andiamo alla cattedrale abbiamo Eulalia, che è scappata da Diocleziano, dalle persecuzioni di Diocleziano, e se andiamo a San Marino abbiamo Marino da Arbe, che è scappato dalle persecuzioni di Diocleziano. Storia comune d'Europa, c'est bon, ma non spiega niente delle domande che ci stiamo ponendo, le tre questioni. Cos'è l'integrazione europea? Come si svolge e perché? Dunque, affrontiamo queste domande. Ora, come si fa a sintetizzare una vicenda tutto sommato così lunga? Non lunghissima come la storia di San Marino in Europa, no, lunga è l'integrazione europea. Perché? Perché l'integrazione europea vuol dire diverse cose. Vuol dire, per esempio, l'integrazione all'interno di organismi come il Consiglio d'Europa, che è stato citato. Vuol dire gli accordi bilaterali con le grandi potenze d'Europa, la Francia, l'Italia. San Marino deve tanto alla Francia, tantissimo, all'Austria. Non è questa l'integrazione europea. L'integrazione europea che ci interessa non è quella che è esistita prima dell'Unione Europea o quella che potrebbe esistere dopo l'Unione Europea. L'Unione Europea è solo una organizzazione internazionale, ma è proprio quel tipo di integrazione che ci interessa. L'integrazione europea intesa come l'integrazione di San Marino nell'Unione Europea. Questo è il tema. Ora, questa integrazione per fortuna ha una cronologia chiara, non come la fondazione di San Marino, 301 avanti Cristo. No, l'integrazione europea di San Marino rispetto all'Unione ha un inizio che è il 1983. Quindi è prematura rispetto ad altri piccoli stati, ma non tutti. Lussemburgo è stato fondatore. Ed è tuttora in corso. E quindi partiamo da quel momento. Quello è il momento, il 1983, in cui San Marino avvia ufficialmente le relazioni ufficiali con l'Unione Europea. Cioè è il momento in cui San Marino
si rende conto che il sistema di stati europeo è cambiato radicalmente, non è più quello di prima. E quindi passa, diciamo così, usando un'altra leggenda, dal motto noti a noi, ignoti agli altri, a noti agli altri. Ci mostriamo agli altri interessati. Apriamo le relazioni internazionali con l'Unione Europea. Ora, l'integrazione europea è questo, l'integrazione di San Marino nell'Unione, ed è una storia pluriventennale. Meritiamo di spendere una parola anche sul concetto di diplomazia, perché è altrettanto largo come quello di integrazione, un'altra nota di metodo. Diplomazia. Diplomazia è solo un aspetto dell'integrazione europea di San Marino, la diplomazia. L'integrazione europea di San Marino passa attraverso tantissime reti, ovviamente. Quella della diplomazia ufficiale è solo una, è quella ufficiale. Per San Marino è la dimensione dominante, però, quella della diplomazia. Perché le capacità di San Marino, le capacità significative di San Marino nel contesto europeo, sono di tipo diplomatico, non sono di altro tipo, non sono di tipo economico, non sono a riguardo della sua estensione, alla sua grandezza, direbbe Botero, che ha diviso appunto gli stati già dal 1640 in piccoli, medi e grandi, quindi siamo a posto. Abbiamo già una categoria. San Marino non ha nulla del grande Stato, non ha la forza, non ha i soldi, non ha la dimensione. Ergo, ha solo capacità diplomatica e usa quella per giocare la propria partita all'interno dell'Unione Europea. Ora, questa diplomazia, il terzo e ultimo punto di metodo, ha però una dimensione interna, perché San Marino è la più antica repubblica del mondo. Diciamo che lo è dal 1206, con gli statuti. E il sistema, il regime interno di San Marino, repubblicano, conta molto, non poco, moltissimo, per l'azione diplomatica, per l'azione esterna. Questi sono i due punti fondamentali, per non annoiare, di metodo. Allora, passiamo adesso alle questioni, no? Metodo, questioni. Questione 1, che cos'è l'integrazione nell'Unione Europea per San Marino? L'integrazione europea è, in generale, due cose. Associazione, accordi di associazione, accordi di adesione. Queste sono le due possibili accezioni del termine integrazione con l'Unione Europea. Infatti San Marino è stato terzo, non è né uno Stato membro dell'Unione Europea né uno Stato associato, d'accordo? Bene, facile. No, in realtà è molto più complesso, perché San Marino da Stato terzo ha però i due pilastri dell'Unione Europea nel suo ordinamento e nella sua esistenza pratica. Il primo è l'euro.
San Marino adotta l'euro da quando l'euro è stato adottato da tutti gli stati europei. E il secondo è Schengen, il trattato di libera circolazione. Allora, San Marino è uno stato terzo rispetto all'Unione Europea. Stato terzo vorrebbe dire terzo. E invece ha i due pilastri dell'Unione Europea, e su questo non penso ci sia da discutere, Euro-Schengen, sono i due pilastri. Di tutto potremmo discutere dell'Unione Europea, tranne che questi sono i suoi due pilastri. San Marino li ha, fin dall'inizio, per cui è una bestia stranissima. È uno Stato terzo con le due gambe dell'Unione, cammina sulle due gambe di tutti gli altri Stati membri. Non solo ha una serie di accordi con l'Unione Europea, che non vi citerò perché l'ora non lo permette, di grande importanza, che riguardano elementi fondamentali della vita di uno Stato, a partire dalla circolazione dei soldi, gli scambi di informazione, il trasporto delle merci, l'attraversamento delle frontiere per i suoi cittadini, no? Ora, che cosa concludiamo per rispondere a questa prima domanda? Che cos'è l'integrazione europea di San Marino rispetto all'Unione? Concludiamo che le categorie legali finora usate, Stato terzo, Stato associato e ovviamente Stato membro, non riescono a cogliere il rapporto reale fra questa città-stato, questo piccolo Stato, e l'Unione. Non riescono a trattenerla. La forma politica dei rapporti fra San Marino e l'Unione Europea non è trattenuta dalla l'elegante quadro legale che i giuristi amano sempre descrivere attorno alla realtà politica. Cosa succede con questo negoziato che è in corso fra San Marino e l'Unione Europea? Ma più in generale, cosa succede nelle relazioni fra San Marino e l'Unione Europea? Succede che San Marino contribuisce a mutare il concetto politico di associazione. Perché? Perché l'associazione, gli accordi di associazione fra l'Unione Europea e gli Stati terzi in Europa sono sempre stati il preambolo all'adesione, giusto? Ultimo caso, la Croazia. Bene. San Marino contribuisce a cambiare questo concetto politico perché la sua strategia diplomatica attuale è non aderire all'Unione Europea, e questo è chiaro. Per cui rispondo a due domande di quelle poste da Martina sul ruolo di San Marino. Quale ruolo gioca? Questo ruolo contribuisce appunto a questo processo politico per cui gli accordi di associazione con l'Unione Europea non sono più l'anticamera dell'ingresso nell'Unione Europea. Non sono più il preambolo all'adesione nell'Unione Europea. E perché San Marino fa questo? Forse perché ha necessità di salvaguardia di alcuni aspetti, e così rispondo a un'altra delle domande. Qual è l'obiettivo sammarinese ufficiale? Divenire uno Stato equivalente nelle materie del negoziato. Questo è l'obiettivo ufficiale attuale.
vedremo in futuro cosa accadrà, ma intanto questo è un punto, mi pare abbastanza significativo, che ho meditato grazie al vostro invito l'altra notte qui in albergo, in questa splendida città. Siamo abituati a vedere appunto le relazioni di potere in termini molto banali, i grandi, i forti, i piccoli, i deboli, trascurando il fatto che il potere è una relazione bidirezionale, non esiste un potere assoluto di qualcuno su qualcuno, c'è sempre un feedback, un ritorno. Questo è un tipo di ritorno nel rapporto fra San Marino e l'Unione Europea. Questa strategia sammarinese, negozio, un accordo di associazione per non aderire, e questo è legittimato dall'Unione, sia chiaro, eh? Questa strategia ha moltissime origini e faremmo notte a elencarle tutte. Limitiamoci alla più prossima, la più vicina nel tempo. Qual è stata? Qual è l'origine più prossima di questa posizione sammarinese? Voi direte, ha a che fare con un dispositivo diplomatico, ha a che fare con una visione strategica. Ci si riunisce e si prendono i destini del paese nelle mani degli illuminati. No, questo è un sistema diverso da quello repubblicano democratico sammarinese. Infatti l'origine di questo modello strategico non ha a che fare con la diplomazia, ma ha a che fare con la democrazia, cioè ha a che fare con la Repubblica ed ha a che fare in particolare con un passaggio storico per l'Unione Europea e per San Marino, e cioè il referendum che è stato celebrato a San Marino nel 2013, un referendum propositivo nel quale si chiedeva ai cittadini se loro volessero che il governo inviasse una lettera di richiesta di adesione all'Unione Europea, caso unico nella storia d'Europa. Unico. Referendum propositivo del 2013. Volete voi che il governo... Risposta. Sì e no dei cittadini che risiedono a San Marino si equivalgono, 50, qualcosa sì, 49, qualcosa no. Però il 60% dei cittadini sammarinesi all'estero, San Marino è un po' come Israele, al fatto che quando ha le elezioni ha una grande parte di cittadini che votano dall'estero. 60% sì, 40% no. Per cui alla fine il risultato è stato finale che la piccola maggioranza hanno votato sì, ma non si è ottenuto il quorum, ok? No quorum, no party, direbbe quell'altro. Non si è ottenuto il quorum perché la società sammarinese è una società altamente complessa e diversificata. Pro, contro, a favore o meno, in quella fase molti sono stati... si sono astenuti, evidentemente, da prendere una decisione così impegnativa, senza avere, evidentemente, gli elementi di cognizione. Allora, che cosa ha servito il referendum propositivo, se non ha ottenuto il suo risultato, che è quello di dire al governo devi fare questo? Ha ottenuto l'effetto contrario, ma un effetto che ha una sua funzione chiara. Quale? Il referendum democratico ha permesso di individuare
una politica estera, una strategia diplomatica verso l'Unione Europea. Il referendum democratico ha risolto i conflitti interni. Sì, no, viva l'Europa, abbasso l'Europa, mi piace, non mi piace. Ha tagliato la testa alla ideologia. E da quel momento la questione Unione Europea è diventata una questione pragmatica e affrontata in termini razionali. Restano aperte però delle questioni. La prima questione è che i conflitti interni rispetto al processo di integrazione nell'Unione Europea si possono riaprire naturalmente, come in qualsiasi altro Stato d'Europa si aprono sistematicamente. Punto uno. Punto due, e questo ad un livello ben più complesso, se posso dire così, ci sono delle discrasie, delle contraddizioni fra l'integrazione di San Marino nell'Unione Europea e l'integrazione che ha San Marino con gli Stati europei, l'integrazione, direbbe Giuseppe, bilaterale. Perché? Perché un accordo con l'Unione Europea prevede l'estinzione di tutti gli accordi bilaterali in quelle materie che sono stati fatti con gli altri stati. Chiaro? Un corpus unico finale, elegante come piace ai giuristi. E qui si aprono dei dilemmi, perché San Marino ha un estesissimo sistema di accordi bilaterali di grande vantaggio con moltissimi stati europei, soprattutto quelli nella sua sfera di interesse, A, B, ha relazioni speciali con grandi potenze come per esempio la Cina, relazioni che nessun altro stato europeo ha. Per ragioni storiche che, se vi interessa, possiamo discutere poi. Ovviamente voi potete interrompermi in ogni momento mentre parlo, se non sono chiaro a sufficienza. Allora, che cosa succede? Che cosa in filigrana si può immaginare se facciamo questo esercizio di comprensione di che cos'è l'integrazione nell'Unione di San Marino? Succede che più diventa stabile l'accordo con l'Unione Europea e meno diventano stabili gli accordi con gli altri stati. Più diventa consolidato il rapporto di San Marino con l'Unione Europea e meno è consolidato la sua dimensione interna. Perché quando si parla di libera circolazione dei servizi, gli interessi di un industriale non coincidono con gli interessi di un idraulico, per fare un esempio. E questa banale immagine del piccolo stato in cui si conoscono tutti, no? Ah, Michele, conosci, no? E io dico sempre, non conosco 31.000, 32.000 persone, non ci conosciamo tutti e abbiamo interessi diversi. Questa immagine cristallizzata e banale del piccolo Stato che come un corpo unico si lancia a difesa dei suoi interessi, l'antropoformizzazione, no, dei cittadini nell'unità statale, c'è San Marino, c'è l'Italia, è falsa e si rivela esattamente in questi frangenti. Per cui questo è un elemento di tensione nel rapporto che ha San Marino con l'integrazione nell'Unione Europea. Perché è un rapporto particolare, ovviamente. L'Unione Europea è un'organizzazione politica
che non si è mai vista prima sul pianeta Terra, fra gli stati. È molto semplice. E dunque, come fa San Marino a immaginare un futuro che nessuno ha chiaro? L'Unione Europea è l'unica organizzazione internazionale mai vista nella storia politica mondiale in cui il cittadino di uno Stato può saltare il proprio Stato e ricorrere alle corti di giustizia come individuo, no? Neanche al Consiglio d'Europa si può, come ben noto. Questa è l'Unione Europea. Ed è chiaro che un rapporto internazionale con l'Unione Europea implica delle tensioni, ovviamente. Queste tensioni si acuiscono sempre quando le relazioni negoziali cadono nell'illusione tecnica, io la chiamo così. In quella trappola per cui, siccome il negoziato si svolge su questioni tecniche, la libertà di circolazione delle merci, la libertà di circolazione delle persone, dei capitali e dei servizi e delle politiche complementari, per esempio, questa è una faccenda tecnica. No, questo è un problema che, come dire, ha incancrenito anche la politica dell'Unione Europea. Quale? Quello di non capire che non c'è nulla di più politico di quello che è tecnico. È una illusione ottica, quella per cui esiste un negoziato tecnico. Un negoziato tecnico non esiste, perché non esiste la politica senza politica. Esiste il vuoto al massimo di politica, che è ben diverso. Talché questa illusione tecnica è caduta quasi repentinamente durante il percorso di integrazione nell'Unione Europea di San Marino. I negoziati che San Marino ha insieme ad Andorra e Monaco con l'Unione Europea hanno due dimensioni. Una viene chiamata parte istituzionale, riguarda le istituzioni che San Marino e l'Unione Europea devono condividere per far funzionare l'accordo tecnico, quello sulle cosiddette quattro libertà. Allora, lo schema di tenere assieme tre stati così piccoli e così diversi, come Andorra, Monaco e San Marino, ha ceduto abbastanza evidentemente durante i negoziati, che infatti hanno incominciato a svolgersi su due livelli, non Unione Europea e i tre piccoli stati, ma Unione Europea e ciascuno dei piccoli stati e anche tutti insieme. Solo che tutti insieme sono emerse all'anno Domini 2017, cito una fonte che non ha bisogno di essere identificata, la dimensione multilaterale, i tutti insieme, ha mostrato divergenze oggettive fra Monaco, Andorra e San Marino e situazioni particolari. Cioè, cosa ha mostrato questo schema legalistico per cui ci sono i piccoli stati, stanno insieme, negoziamo con loro, tanto sono piccoli, si conoscono. Ha mostrato il conflitto di interessi. Il conflitto di interessi fra questi tre stati piccoli e fra ciascuno con l'Unione, giustamente.
D'altra parte non poteva altro che essere così, tutti noi abbiamo conflitti di interessi, lui dice sposta il bicchiere, io dico no, lo voglio tenere lì, bisogna risolverlo il conflitto di interessi, ma non è mettendoci insieme in una camera pensando che siamo uguali perché pesiamo 60 kg che risolvi il conflitto di interessi, perché anche una pecora pesa 60 kg come me, ma non ha i miei interessi. Quindi piccolo o grande è poco importante. Quando uno sta sui Pirenei e l'altro in mezzo alla penisola italiana, cambiano molte cose, per esempio. Per esempio. Cambiano molte cose anche in base al sistema politico interno. Ora, i possibili conflitti generati come questo dal negoziato sono invece stati assorbiti nella Repubblica, nella dimensione interna di San Marino. In quale modo sono stati assorbiti? Costituendo un gruppo tecnico e costituendo un gruppo consultivo permanente. Così che c'è una unica catena di connessione fra i vertici del paese e la popolazione, attraverso la burocrazia e attraverso la diplomazia. Dunque resta semplicemente la questione di come eliminare queste divergenze oggettive, queste situazioni particolari che dividono i tre stati, i tre piccoli stati. E qui entra in campo l'Unione Europea, perché tutte le conclusioni del Consiglio Europeo 2012, 2013, 2014 parlano e danno mandato alla Commissione di negoziare uno o più accordi di associazione. Quindi l'Unione Europea, nel suo tipico ruolo istituzionale, tutte le istituzioni filtrano i rapporti di potere. L'Unione Europea fa la stessa identica cosa fra questi tre piccoli stati, è un filtro istituzionale. Questa è una delle risposte a come si risolve questa contraddizione. Ma ce n'è anche un'altra, e vado appunto verso le conclusioni di risposte. Non è solo l'Unione Europea che genera un filtro istituzionale per cui uno o più accordi, peraltro è il Consiglio Europeo, che infatti è composto dagli Stati membri, non le divisioni generali o il funzionariato che si immagina questa cosa estremamente politica. Il funzionariato si immagina appunto prendo i piccoli stati e li metto in una stanza e negoziamo. Il Consiglio Europeo saggiamente, composto da stati membri, dice concludiamo un accordo con uno o più accordi. E questo serve come strumento di avanzamento. Ma ce n'è uno per quanto riguarda San Marino ovviamente ancora più potente, e cioè l'interesse nazionale. Ed è qui, se rispondiamo a questa domanda, perché è interesse nazionale di San Marino negoziare questo accordo con l'Unione Europea? Rispondiamo anche alla domanda perché hanno iniziato il negoziato, una delle sei domande dell'Istituto. Perché questi stati, questo stato nel mio caso, io devo studiare questo, ha avviato un negoziato con l'Unione Europea. Intanto il negoziato è stato avviato nel 2015, il 18 di marzo, da Federica Mogherini e naturalmente dai sammarinesi presenti, le autorità, ma non inizia lì, inizia prima il negoziato,
inizia quando San Marino si accorge che l'integrazione nell'Unione Europea è una questione di sopravvivenza, o se preferite un termine meno rude, di sicurezza, sicurezza economica, sicurezza sociale, sicurezza politica soprattutto. Ora, la risposta alla terza questione fondamentale, perché, che ci eravamo posti all'inizio, no? Cosa, come, perché? Perché San Marino avvia questo negoziato? Non è complessa, secondo me. La risposta teorica, la risposta storica invece in una serie di date che vi darò, episodi. La risposta teorica è che San Marino non può avere conflitti internazionali, non guerre, siamo abituati a usare male le parole, no? La guerra, conflitto, uno va in Parlamento e dice ti farò la guerra psicologica, la guerra non è psicologica, la guerra è un atto di violenza, no? Coercizione. Conflitti, San Marino non può avere conflitti internazionali, non può avere una condotta che entra in conflitto di interesse tale per cui le relazioni che ha, soprattutto con le potenze maggiori, si incrinano politicamente. Non può arrivare a questo punto. Non può più. Dall'invenzione delle armi da fuoco, dai trattati di Fossombrone con il Papa, 1463, San Marino non può più avere relazioni di coercizione, perché soccombe, no? E allora che c'entra? C'entra, perché la condotta, giusta o sbagliata che sia stata, volontaria o involontaria, di San Marino, diciamo negli anni 2000, la prima decade degli anni 2000, ha prodotto conflitti internazionali, cioè ha prodotto punti di crisi nelle sue relazioni in Europa e anche con l'Italia. L'Italia essendo lo stato più grande della penisola che ne ospita tre, Vaticano, San Marino e Italia medesimo. Ora, c'è un momento, voi vi chiederete, bisogna giustificare queste affermazioni, c'è un momento che è l'anno 2009 in cui la crisi Italia-San Marino esplode. Esplode una crisi politica. Governo Berlusconi, ministro Giulio Tremonti. E questo anche distingue abbastanza questi piccoli stati, perché alcuni hanno delle relazioni fraterne, diciamo così, con gli altri due o con uno solo. No, San Marino ha questa altra vicenda storica nel suo passato, e questa vicenda storica è una vicenda di conflitto. Confini controllati e cose di questo genere. Ed è databile 2009, l'anno in cui appunto nasce questa crisi tra San Marino e Italia. E questa crisi è importante. Questi conflitti sono importanti, conflitti di relazione, non solo con l'Italia ma anche in Europa, perché hanno determinato una crisi economica, di cui abbiamo citato dei numeri, una crisi economica in grado di spazzare via qualsiasi Stato, e a sua volta questa crisi economica ha determinato una crisi sistemica, di sistema. Ed è questo che ha cambiato il paradigma della politica estera sammarinese, e quindi della diplomazia sammarinese, per tornare al titolo. Per cui
la diplomazia sanmarinese è passata dalla rivendicazione della sovranità, indipendenza, eccetera, eccetera, alla cessione di sovranità, alla condivisione di sovranità con l'Unione Europea, o all'ipotesi di farlo. Quindi non è un caso che la spinta all'integrazione europea nell'Unione, intendo, di San Marino abbia ricevuto questa propulsione potente proprio negli anni di crisi con l'Italia e con l'Europa. Non è un caso. San Marino ha capito, io penso con lungimiranza, che poteva disegnare il suo futuro solo se usciva dal suo passato. Questo ha capito San Marino. Ha capito che la difesa della sovranità e dell'indipendenza passava per una cessione di sovranità all'Unione, le merci, le informazioni, di questo sto parlando, chiaro, no? Ma ha capito che questo passaggio non significava la perdita dell'indipendenza, significava valorizzarla l'indipendenza, dargli valore, perché quel valore stava scemando, stava finendo, finendo in crisi di sicuro. E quindi ha immaginato col percorso di integrazione europea di proteggere quella sovranità, quell'indipendenza in un contesto che era cambiato, che non era più fondato sulla rivendicazione dell'indipendenza e della sovranità, ma era fondato sulla condivisione dell'indipendenza e della sovranità. Voi capite che è un passaggio storico, non so come trasmettervelo, epocale è la parola che banalmente si evoca, ma qui bisogna dire meta-epocale, perché l'esistenza di San Marino si è fondata sull'esatto contrario, sull'isolamento spesso, ma soprattutto sulla rivendicazione della sovranità. Allora, insomma, quello che ha fatto San Marino è interessante, naturalmente, ma non è particolarmente sconvolgente dal punto di vista teorico, dal punto di vista della riflessione politica e diplomatica, perché San Marino ha capito qual era il contesto nel quale si muoveva e il contesto europeo in generale. E il contesto europeo e mondiale che ha impattato sulla vita di relazione di San Marino è quello che conosciamo tutti, che è stato detto benissimo da uno statista, e cioè che in Europa esistono oggi due tipi di stati. Esistono i piccoli stati e gli stati che non si sono ancora accorti di essere piccoli. Per cui, con questo slancio verso l'Unione, San Marino immagino che possa proporre un punto di riflessione, di ripensamento a tutti gli europei che meditano sul nostro futuro comune in questo piccolo continente. Grazie.